Llogat, que només fa 3 dies que va prendre possessió del seu renovat càrrec de rector, ha comparegut avui davant del Parlament per explicar la seva gestió del cas Minerval. El màxim responsable de la universitat i el vicerrector han assegurat que en el 2011 els arribaren els primers rumors sobre la manca d'eficàcia del fals medicament, però com que llavors no en tenien proves, no ho varen denunciar a la Fiscalia. Bon vespre, Huguet. També ha dit que s'establiran mecanismes de control per tal d'evitar que torni a passar un cas semblant. I avui s'ha presentat el dispositiu de reforç policial per a les zones turístiques de les Balears. Arribaran 200 agents de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, fet que suposa un augment del 36% en els efectius de seguretat. Vigilaran aeroports i ports, hotels o grans concentracions de persones amb motiu d'esdeveniments o de festes populars. A Mallorca, Magaluf i la platja de Palma seran zones prioritàries. En aquest darrer punt, els comerciants es queixen de la manca de seguretat. Anirem tot d'un en directe a un dels punts més conflictius de la platja de Palma, però abans ens fem ressò dels efectes de la forta calor d'aquests dies a les escoles. Segons un sindicat docent, a una aula s'ha arribat als 40 graus. La majoria de centres educatius no tenen aire condicionat a les classes i s'han donat casos d'acoblaments i lipotímies de professors i alumnes. La Conselleria d'Educació ha remès a escoles i instituts consells per evitar els cops de calor. I a Eivissa, el Consell ha suspès el funcionament de la Fundació per a la Promoció Turística de l'Illa. La institució insular ho justifica dient que el Consell ja gestiona aquestes competències i que la Fundació té un deute d'un milió d'euros. La direcció del Partit Popular no demanarà l'acta de diputat ni la de regidor a Álvaro Gijón, tot i estar investigat en el cas policia local. La cúpula regional dels populars assegura que el partit està preocupat pel cas, però dona el seu suport unànime a Gijón i defensa el dret a la presumpció d'innocència. I la coalició Més s'ha presentat en assemblea a dos futurs batlles, el de Alaró i el de Palma. L'acusat de la suposada agressió sexual al Firó de Solla surt de la presó després de pagar una fiança de 3.000 euros. L'home sempre ha defensat la seva innocència. I a Palma declara davant el jutge el treballador d'Acciona detingut pels suposats tocaments a una passatgera del vaixell entre València i Palma. I des d'avui els secrets que amaguen les pesqueres de les Balears seran investigats a fons. El Miquel Oliver, vaixell de la Secretaria General de Pesca, ha salpat avui des de Maó per estudiar les espècies de les zones de pesca de les Balears. En els propers dies, científics internacionals faran més de 50 mostratges de profunditat amb l'objectiu de protegir i gestionar millor els recursos de la fauna marina.